quan van detenir el Fèlix Martí, i llavors alguns, almenys a mi, em van citar a declarar a la policia. Que hi havia aquell famós creix, potser vosaltres no n'heu sentit a parlar. No, no n'hem sentit a parlar directament, perquè el Fèlix Martí ens en va parlar. I llavors a mi també em va citar, i en el Josep Maria Vilaseca també, no sé si és perquè érem els fundadors o per lo que sigui, i jo estava mort de por realment, perquè esclar, anar allà a la Via Laietana en aquell temps que deien que només baixar al soterrani et començaven a bufetejar i tot això, i el Josep Maria em va dir, no, tranquil·lisa't, ja veuràs com no i tal. I jo llavors vaig baixar i el creix en persona i em va dir, bueno, no pateixi, ja sé que, bueno, en castellà, ja sé que diuen que aquí tothom que entra al meu despatx la bufetejo i tal, no li faré res, només expliqui'm. I jo llavors no sé ben bé què li vaig explicar, però bueno, però vaig quedar fitxat perquè una vegada al cap de 3 o 4 anys que vam tenir, ens van entrar en el taller o a la fàbrica i van forçar la caixa forta, per sort no hi havia quasi bé res, i llavors jo vaig anar a la policia d'Hospitalet a fer la declaració, dic, vinga, per fer una declaració d'això, pel segur i tal. Bueno, molt bé, siéntese. I passa temps, i té una hora potser, i al final dic, bueno, però escolti, què passa? Diu, bueno, és que hem d'analitzar vostè perquè el que està fitxat és vostè, arrel d'allò. O sigui, llavors al final, doncs, van deixar. Aquesta és una de les anècdotes. Bueno, jo allà a la Via Laietana entrar, el d'això, no et pensis que era en aquell temps una cosa agradable, entens? Llavors, hi va haver un moment que va voler ja dividir les activitats perquè potser em sembla que li feia una mica de por que ja la Fundació Bofill ja estava una mica massa fitxada perquè total tampoc no havia fet tantes coses, però bueno. I llavors es va crear l'Institut Baixis, que això sí que us en deuen haver parlat, no? I tal.